De la mà de la Generalitat, una comissió de la UAB analitza detalladament els webs de tots els ajuntaments de Catalunya. Després, mitjançant paràmetres objectius, els considera transparents en major i menor grau, o no transparents. El passat 19 d'abril, doncs, a la sala d'actes de l'edifici del rectorat de la UAB es van entregar aquests reconeixements. Dels prop de 100 ajuntaments premiats, Premià de Dalt va ser dels únics 10 amb segell Info Participa per transparència 100%. I com un compromís ferm del nostre govern, des que va assumir l'alcaldia el nostre alcalde Josep Triadó, tornem a rebre una distinció que guardona la Universitat Autònoma de Barcelona, juntament amb altres institucions del país, que garanteix una qualitat democràtica i un 100% de transparència en tot el que té a veure amb els tràmits i amb tota l'administració pública que concerneix el nostre Ajuntament. L'acte va comptar amb la presència de diferents autoritats de la Generalitat i de la Universitat. Abans d'entregar els guardons, es van fer diferents parlaments a càrrec d'aquestes autoritats. Premià de Dalt se sent orgullós de rebre el segell de transparència. I hem anat mantenint el guardó molts pocs ajuntaments amb un 100% de transparència, cosa que ens fa estar molt orgullosos. Sobretot agrair la tasca al recent format Departament de Transparència i al capdavant del mateix la cap de gabinet i premsa, així com tots els altres departaments de l'Ajuntament per facilitar la nostra feina. Aquesta ha estat la quarta edició dels premis i l'Ajuntament de Premià de Dalt ha entrat dins del 10% d'ajuntaments de Catalunya premiats. Esperem que el percentatge creixi en les pròximes edicions.